on a big blue day. The sun says hello. I'm gonna block the shade. Tell the rain that I know. But if the clouds creep in with a nasty grin, I'm gonna ask the wind to help and blow the clouds back yonder. A baby bird is born. She sings a song to me. Què vaig a contar-vos? Aquesta història, quin conte que se diu, aquest bar, no és este. Però el protagonista d'aquesta història li diuen Floyd. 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 Estava tan content, tan content, tan volant el cachirulo, que se li va quedar atrapat en un arbre. Ja tenim un problema molt gran, perquè Floyd era xicotet, mireu lo que xicotet que és. Xicotet era voler agarrar el cachirulo i puxant, i botant. I a veure si l'agarrava del cordillet, quasi, quasi que arribava. No vos ha passat això una gaire. I ell estava ahí pensant, ai, què faré, què faré, què faré? Clar, se li va ocurrir una supermanera. Començar a llançar coses que va fer caure el cachirulo. I és el que anem a fer. No sabeu el que va llançar per fer caure el repartidor, perquè el repartidor de la gent estava assenyant. Floyd! Floyd! El cotxe de sa mare! S'ha quedat atrapada, llançarem un vaixell gran! Això, això és un dibuix, però realment sabeu això el que és gran? O sigui, quan tens de veres sabeu el que és de gran? Ocupa tot això! Jo, de veres, jo quan m'estava llegint el conte, jo de xiquet se torna loco. I'll ask the world.